Bones, benvinguts al directe on vaig cuinar unes espectaculars croquetes de pernil i de pollastre. Feia moltíssim que no menjava unes croquetes, ja que així sense gluten tot el que havia trobat eren molt dolentes i vaig dir, va, no en menjaré més. I mira, l'altre dia em van venir ganes de provar de fer i aquí el resultat, unes croquetes espectaculars. Primer vaig posar en una cassola una mica fonda i posem la mantega, a sota us deixaré els ingredients, i posem la mantega i esperem que es desfaci. Mentrestant anem picant una ceba ben picadeta, Penseu que així és com els posi, és com acabarà la croqueta, o sigui, com més picat millor, tots els ingredients. I així, quan ja tenim la mantega que s'ha fos i posem la ceba, un polsim de sal i deixem que vagi putxant. La tapem i que es vagi coent a foc mig. Mentrestant, en una olla anem escalfant 1 litre de llet sencera. Escalfant només, no cal ni que bulleixi. És ben bé perquè quan la necessitem ja estigui una mica calenta. O sigui, la deixem a foc mig baix i que es vagi escalfant. Vale, aquestes aquí les vaig fer de pernil. Jo ja en tenia fetes abans, la massa que he ensenyat al principi era feta amb pollastre, que ja la tenia feta, perquè com que s'havia de deixar reposar la massa i tot, vaig decidir fer-la una mica abans i així ja la tindria feta. Aquí és el mateix, seria, en vez de pernil, aquí estic tallant el pernil ben finet, doncs a les altres hi vaig posar el pollastre, una cuixa de pollastre que havia fet a la brasa, que la vaig desossar i la vaig passar per la picadora amb la pell i tot, i el mateix que he fet aquí amb el pernil, doncs igual, amb la mateixa quantitat, amb pollastre. Ara després, quan ja tenim el pernil una mica que s'ha dorat amb la ceba, que ja la ceba ja estava transparent, i afegim la farina. La farina l'afegeixo així amb un colador perquè no em faci grumolls. És anar remenant i anar afegint farina. I en tot el rato, en tota la recepta, hem d'intentar que ens quedi com menys grumolls millor. O sigui que és anar afegint a poc, anar remenant i vas picant així, que vagi caient. I a més et treu tots els grumolls i tot el que hi hagi. I després així la vas barrejant amb la mantega, la ceba, el pernil. Fins que la qüestió és torrar-la una mica, que es quedi una mica cuinada la farina, així ja queda després perfecte. Vale, ara quan ja tenim al cap d'un parell de minuts, 2 minuts i mig o així, que ja tenim ben remenada la ceba amb la farina, el pernil i la mantega, i comencem a afegir així a poc a poquet i afegim la llet. Al principi ja veureu que li tireu, com que la cassola està calenta, fa bastanta fressa, però bueno, és qüestió d'anar afegint a poc, fins que li posem tot, I ara ja és qüestió d'anar a agafar les varetes i anar remenant. Al principi costa una mica perquè està molt plena, i has de vigilar que no et vessi, i mira, amb la vareta, mica a mica, vas integrant, vas remenant, però ja mira, veus? Va agafant aquesta textura, que la llet es va mesclant amb la farina i amb tot, va fent una textura molt guai, es va reduint i acaba agafant, al final de tot acaba sent com una massa, com si haguéssim fet una massa de pa o així, o d'un pastís. Quan ja tinguem aquesta textura, jo el que faig és apagar el foc i poso sal i pebre al gust i podem tastar, com que està cuinat, podeu tastar la massa, que no hi ha problema, a part que està boníssima, però veieu on hem d'arribar, hem d'aconseguir aquesta textura com si estiguéssim fent pa, sembla. És com una massa així molt enganxosa. Vale, després, així amb el foc apagat i afegim el formatge parmesà ratllat i ho acabem de remenar tot. Amb la mateixa temperatura que té la massa, ja veieu que el formatge es fon de seguida i s'acaba integrant. I aquesta és la textura que busquem. Tant amb el pernil com amb el pollastre queda igual. Aquí, com que el pernil està tallat a trossets, es veuen els trossets de pernil, i a les de pollastre, com que està fet amb picadora, no es veu tant, no es veuen els talls, sinó que és tota una massa més homogènia. Vale, aquí ara la guardo. Jo us aconsello que la massa, que quan la tingueu, la deixeu d'un dia per l'altre a la nevera, que reposi. Jo, com que aquí volia tastar les dues de pernil i les de pollastre, mentre feia les croquetes de pernil vaig deixar la massa de les de pernil al congelador, perquè es refredés una mica per poder-la remenar.
de l'oceu ja us dic, és deixar-la un dia per l'altre i després l'endemà fer les croquetes. Jo aquí vaig començar a fer-les amb les mans. Les vaig fer així, em vaig fer 7 o 8 per provar. Em sembla que em vaig fer 5 de pernil i 5 de pollastre, o 10 de cada. I les vaig fer així amb la mà. Després a la tarda, quan vaig estar fent tota la resta de massa, ho vaig fer amb una mànega pastissera, que és molt més senzill. Agafes una mànega i fas un xurro i després el talles. El vas tallant a trossets i ja està. I és molt més ràpid. Fas molt més aviat i queden totes més iguals i una mica més petitones. Aquí em van quedar unes croquetes bastant grosses, però bueno, també queden bé, així, mira. Per diferenciar, si voleu, en podeu fer de diferents formes. I per l'arrebossat és primer un plat amb farina d'arròs, quan ja la tinc ben enfarinada, que ja està tota blanca de la farina d'arròs, la passo per l'ou, un ou batut, i després al final ja per al pa ratllat. És pa ratllat, tot és sense gluten, tant la farina com el pa ratllat és tot sense gluten, perquè és un celíac, així que eren croquetes sense gluten. I així és com queden, ja arrebossades, i res, és qüestió d'anar... És entretingut perquè és rato. Jo vaig estar, quan vaig fer tota la massa entera, vaig estar tota la tarda enfarinant croquetes, que entretingut ho és. Mira, si teniu nens o així, ara a l'estiu, podeu dedicar tota una tarda a fer croquetes. I jo el que vaig fer és després, quan les tens fetes enfarinades i arrebossades, és guardar-les congelades. Guardes congelades i quan les necessiten només les de treure i ja la pots fregir directament. Aquí vaig fer les de pernil. Les de pernil les vaig fer una mica més petites per diferenciar-les. Ara aquí en el directe. Però després les vaig fer totes iguals, o sigui, el dia que les vulgui menjar, perquè sé quin tàper estan, que si no és el mateix. Vaig voler fer 2 cuinats. Una la vaig fer amb l'air fryer i les altres les vaig fregir amb oli. Clar, amb l'air fryer el bo que té és que no gastes oli i és molt més saludable perquè no queda tan fregit. I fets així amb oli, amb fregit normal de tota la vida, és molt més ràpid, de seguir estant, però clar, la croqueta queda molt més oleiosa i a part fas servir un munt d'oli d'oliva, que clar, després aquests quan són així arrebossats és difícil de guardar perquè queden molt bruts. A més amb foc tan fort no és aconsellable guardar aquests olis. Doncs aquí és posar la croqueta, que es quedi duradeta de banda i banda. Si podeu ficar oli que la cobreixi millor. I com que eren molt grosses vaig haver de fer una mica per cada costat. I ja està, després un paper absorbent i treure tant oli com pugueu i res, ja podem anar a tastar la primera. Va bé, no? Per dintre es veuen jugosites. És que si la massa ja estava bona, calenta i torradeta ja, boníssima, 2 de 4. I aquí aquesta seria la de pernil salat fregit, també. Doncs em quedo amb la de pernil, Que bona, Realment estan molt bones, A més feia molt de temps que no menjava i va valdre la pena. Ara aquí vaig treure les de l'air fryer, veieu que no queden tan diferents. Queden duradetes i tot i és bastant... Bueno, aquí em vaig fotre una bona cremada per poder anar massa ràpid. És a dir, les ànsies de tastar-la van tenir conseqüències. Que vaig estar un bon rato sense notar gust a res. Ara aquí sí. Pues està boníssima també, Sincerament, poder la d'oli, la que està fregida amb oli... Jo, sincerament, les que tinc al congelador les faré totes amb l'air fryer, Per l'oli i tot que acabes fent servir, prefereixo 1000 vegades l'air fryer i estan molt bones, també, Sí. Per mi air fryer, descarat. Doncs l'ho dit, guanyador, air fryer, per gust i per saludable,
i per econòmica, perquè també tant d'oli d'oliva, així llançat només per fregir una vegada. En fi, gent, merci per l'estoneta i res, ja sabeu el de sempre, us aconsello no, us recomano que passeu pel Twitch i que veieu els directes i si voleu xerrar pel xat esteu convidats i passarem una bona estona. Vinga, gent, salut, que vagi bé, ciao.